Les arts de pesca de parada tenen una llarga tradició a Mallorca. Una de les que més es fan servir a l'illa és la moruna. Per conèixer millor aquest art de pesca, hem xerrat amb el pescador artesanal i formador Jaume Amengual. Venc de generacions enrere de pescadors. Des de molt jovenet vaig començar a pescar amb el meu pare. Per circumstàncies vaig deixar de pescar i ara torno a pescar professionalment. La moruna té com a objectiu principal la pesca de sírvies o d'altres espècies com espets o sargs. La xarxa de la moruna es fa servir habitualment en aigües poc profundes a prop de la costa. És una de les arts amb què es pesca a la reserva marina de la Dragonera, on es cala a prop de Cala Lledó, de vora el cap de Tramuntana i entre Punta Galinda i Cala Conills. Dia 1 de maig se pot entrar en cala, o sigui, pots anar a calar sormeig a la mà. La moruna és un art de certa complexitat, que consisteix bàsicament en una paret de xarxa amarrada al terra per un dels seus extrems i disposada perpendicularment a la costa. A aquest extrem se'l coneix com a coa. Una vegada que nosaltres tenim aquest orme posat, la coa posada, hi posam els caragols que estan col·locats d'aquesta manera. Per una transmissió oral de la sent gran, sabem si el peix entra de llevant o entra de ponent. Si sabem que el peix entra de llevant i de ponent, els dos rolos estan oberts, però si sabem que només n'entra un se tanca. I només queda obert un costat. Quan el peix entra dins dels rolos, comença a fer voltes per aquí de dins, però com que han dit que no anirà mai cap a allà on hi ha manco profunditat, no sortirà. La moruna el que té és que a la banda baixa té un cop, hi ha dos enfassos dins el cop i el peix se manté nedant aquí. Aleshores, dins aquell espai, allà de dins el peix està viu. Des que la moruna està calada, el pescador s'hi apropa per tal de controlar la pesca. La feina es basa en l'embarcació i en una embarcació auxiliar. Aquesta embarcació auxiliar amb un mirafondos tens per poder mirar dins el cop. Aleshores tu veus el cop i veus el peix que tens a dins i prens una decisió de si l'agafes o no l'agafes. Si el pescador decideix recuperar el peix, comença el procediment de salpar la moruna. La barca se col·loca transversalment damunt del cop i comences a virar aquests cats. Després a mà tires el cop a bordo. Una vegada que tenim la pesca a bordo, el que feim és col·locar el cop perquè segueixi pescant i mon anem per terra per descarregar el peix. Aleshores arribam a port, aquest peix se du a la llonja, se pesa i s'emmagatzema dins les geleres per al l'endemà que aquest peix surti a la subhasta. La moruna és un tipus de pesca tradicional i estacional i és considerat un dels mètodes de pesca més respectuosos amb el medi ambient. Malgrat tot, de vegades hi ha pesca accidental d'animals que hi queden atrapats, com és el cas del cormorí o altres espècies. La moruna el que té és que és molt selectiva en aquest aspecte per mort que el peix entra dins del cop i se manté viu allà. Si agafam alguna espècie que no és una espècie objectiu, com pugui ser una mantellina, doncs se pot tornar viva a la mà. Com qualsevol art de pesca menor, l'art de la moruna s'enfronta a diversos reptes. El futur de la pesca artesanal, pues no hi ha joves que vulguin pescar. Principal, això si no ve de pares a fills, ja és que quasi hi ha un 90% que ja no vol començar. És una feina dura i que la gent no vol fer-la per mort que no veu una viabilitat econòmica. I tu demanes en els al·lots quin peix mengeu que vostre i estan menjant salmón, bacallà o merluça, que tot aquest peix ve de fora, camions, avions, tot això no és quilòmetre zero. Els valors de la pesca artesanal a Mallorca, el primer és que ens donen, ens distribueixen, ens proporcionen peix de qualitat a la població en general i després té un valor de tipus patrimonial perquè formen part de la història dels pobles, com aquí mateix, dels Ports d'Andratx. Donant suport a la pesca artesanal,
no només ajudam a mantenir un sector econòmic, també asseguram la pervivència de la cultura local i ajudam a sostenir comunitats que han estat lligades a la mà generació rere generació.